Hola, jo soc la Sumpsi, soc mestra d'Educació Infantil i avui us vull presentar una proposta per fer a casa aquests dies que a vegades es fan una mica llargs. A veure, heu d'agafar totes les sabates que tingueu per casa, les grans, petites, d'estiu, d'hivern, que tinguin cordons, que no en tinguin, totes les que trobeu. I us proposo de classificar, ordenar de diferents maneres. Per exemple, podríeu classificar les que tinguin cordons i les que no en tinguin, o les que siguin d'estiu i les que siguin d'hivern. Una altra classificació podria ser de més petit a més gran. Els que pugueu llegir ja els números, podeu mirar l'etiqueta de cada sabata, si és que en té, o a la sola, i mirar quin número fan i ordenar-les segons el número. Us proposo un joc també. Quan tingueu totes les sabates barrejades, n'amagueu una i algú de casa haurà d'endevinar quina és la que falta, quina és la que no té parella. No sé, va, a veure si us acut alguna altra idea i la voleu compartir amb nosaltres. Una abraçada i un petonàs.